Salutacions. En aquest nou videotutorial mostrarem el procés inicial de migració del correu electrònic de la Universitat Jaume I a la infraestructura de Google. Aquest procés consistirà a moure els missatges de correu electrònic de l'usuari que existeixen a la universitat a la nova infraestructura, la qual cosa permetrà a l'usuari beneficiar-se d'un entorn de correu web millorat, molt més espai al seu compte i una infinitat de serveis en línia disponibles per a la Universitat Jaume I de la mà de Google. Aquest canvi es realitzarà de forma gradual entre tots els usuaris de la universitat, de tal manera que només un nombre màxim d'usuaris aleatoris al dia podran optar a realitzar el canvi de correu al nou sistema. Per a il·lustrar el procés complet, en primer lloc accedirem al webmail de la universitat. Podrem observar com en la part superior apareix un nou element que ens informa que la nostra migració encara no s'ha iniciat i proporciona un enllaç amb més informació, que dirigeix a una pàgina d'ajuda sobre la migració. En aquest moment encara no disposarem de l'opció de realitzar el canvi, però podrem informar-nos del funcionament. Quan el nostre compte hagi sigut seleccionat pel sistema i ens autentiquem amb el nostre usuari al portal, podrem observar que se'ns redirigeix a una pàgina on se'ns informa del procés que es durà a terme i ens dona l'opció de migrar el compte a Google o deixar-lo com està. És molt aconsellable llegir detingudament les instruccions i accedir a l'enllaç google.ug.es per informar del procés que se seguirà durant el canvi. Quan ens hi hagem informat, podrem prémer el botó Activar el nou correu de l'UGI amb tecnologia de Google. En aquest moment començarà un procés intern. L'usuari ha d'esperar que acabe i en cap cas ha de tractar de tornar a iniciar la pàgina, ja que el procés quedaria invalidat. En qüestió d'uns segons, se'ns redirigirà al portal de l'UGI i el procés estarà en marxa. Quan hagi finalitzat, podrem accedir al webmail de nou, on observarem com la nova barra d'estat ha canviat de color roig a color groc amb el missatge traspassant correu. Des d'aquest moment, qualsevol correu que l'usuari reba arribarà al sistema de Google. El webmail de la universitat passarà a un estat de només lectura que només permetrà a l'usuari consultar els correus existents fins ara. És important saber que els correus que hi ha a la teua bústia de la universitat es passaran al nou sistema automàticament, en un procés que pot tardar unes 24 hores. Per accedir al nou correu a Google, podrem fer-ho de tres formes. La primera, introduint-hi la URL mail.google.com/a/ugi.es. La segona, accedint a la pàgina google.ugi.es i fent clic sobre l'enllaç de Gmail. I la tercera, des de la icona roja del correu situada a l'esquerra de la barra d'estat. I accedirem d'aquesta última forma fent clic sobre la icona roja del correu. Això ens redirigirà al nou entorn webmail. Des d'aquest moment ja podrem enviar i rebre missatges amb el nou sistema, encara que no disposem dels missatges anteriors. Per a comprovar quan s'ha finalitzat el traspàs de correus, podrem accedir de nou al webmail de la universitat i comprovar com l'estat de la barra d'informació ha passat de groc a verd, amb el missatge correu traspassat. Si accedim al nou sistema, veurem que s'ha rebut un missatge del servei d'informàtica, on se'ns informa de l'estat final dels correus que no s'han pogut traslladar i de les carpetes que s'han traslladat satisfactòriament. En el cas que hi hagi algun correu que no s'ha pogut moure, aquest es podrà seguir consultant des de webmail.ugi.es, com s'especifica en el missatge. Des d'aquest mateix moment, l'usuari disposarà de tots els seus missatges en el nou sistema amb tecnologia de Google i un emmagatzematge de 7 GB i mig. Això ha sigut tot. Una salutació i gràcies.